L'any 1917 van plantar la primera llavor per distribuir i produir energia pels veïns de Caldes. Els més de 90 anys de feina ben feta i la confiança de tots vosaltres ens han fet créixer forts per poder continuar subministrant l'energia a tu i a tots els teus. L'Electra, arrelats a Caldes. Bona nit i benvinguts al Redacció Vallès Oriental d'aquest dijous. Malgrat la crisi econòmica i l'atur, encara es creen empreses a la nostra comarca. La xarxa Inicia n'ha ajudat a crear gairebé 180 en un any i mig. Després dels titulars ampliem aquesta i altres informacions. La xarxa Inicia de la Generalitat assessora un miler d'emprenedors del Vallès Oriental des del segon semestre de l'any 2008, creant i consolidant 364 llocs de treball. La Generalitat anima els emprenedors a fer projectes més grans. Ens apropem a una empresa molletana creada durant aquesta crisi. 300 persones constitueixen a Mollet el grup d'amics i amigues de Jordi Soler Tura, que neix per dotar de contingut al Centre d'Estudis per la Democràcia i defensar, com va fer el ponent constitucional, l'honor i la necessitat de la bona política. Comencen a Caldes les jornades gastronòmiques de les cireres. La cirera calderina, valorada per la seva dolçor, té una mala temporada degut a les pluges de maig i les baixes temperatures nocturnes. Malgrat tot, 10 restaurants ofereixen menús especials. Dades esperançadores de la xarxa Inicia sobre creació de noves empreses. En un any i mig s'han creat gairebé 180 nous negocis a la nostra comarca i s'ha donat formació a 1.000 emprenedors. Tot i així, es tracta de microempreses en la seva majoria, és a dir, empreses amb menys de 10 treballadors. Des del Departament de Treball es considera que s'ha de potenciar el creixement d'aquestes noves formes de negoci. 995 emprenedors formats i assessorats, 265 microempreses consolidades i 364 llocs de treball al Vallès Oriental. Aquests són els resultats de la xarxa Inicia que va presentar la directora general d'Economia Cooperativa i Creació d'Empreses del Departament de Treball de la Generalitat, Mireia Frank, en roda de premsa al Consell Comarcal. Al Vallès Oriental hi ha actualment 6 entitats dedicades a donar suport als emprenedors a través de sessions de formació o accions d'assessorament, entre d'altres. Aquelles empreses que neixen acompanyades en el seu procés de creació tenen la capacitat de sobreviure millor. Per tant, aquí també val la pena que prenguem consciència tots que aquest procés d'acompanyament de l'emprenedor és important perquè farà més forta la seva empresa. Frank ha destacat que s'ha d'aconseguir un teixit productiu fort per produir més i millors empreses, ja que quan més consistent sigui, més capacitat tindrà per crear riquesa. El Pla Inicia va néixer el juliol de 2008 amb la voluntat de millorar la cultura emprenedora del país, és a dir, que els emprenedors rebin el suport de la societat i el seu entorn més proper, informar i difondre l'evolució en xifres de la creació d'empreses i atendre els emprenedors. La xarxa Inicia és la voluntat del Departament de Treball de donar més suport i més visibilitat a aquelles entitats majoritàriament locals, consells comarcals i ajuntaments que ja venien fent aquesta feina d'atesa als emprenedors, però que ens semblava que a nivell de Catalunya era bo coordinar millor aquestes entitats, formar millor els tècnics que hi ha en aquestes entitats i difondre millor també la feina que estem fent entre tots. La xarxa permet també sumar esforços entre els territoris, que fins ara eren unitats aïllades, i compartir costos i eines. A Catalunya hi ha avui 174 entitats que intercanvien i comparteixen eines i formació conjunta. Generalment es tracta de microempreses del sector serveis, tot i que també estan naixent empreses industrials vinculades amb el sector de les energies renovables. Aquesta és, doncs, la tònica general en tot el territori català, molt especialment lligada amb els temps de crisi econòmica. Des del Departament de Treball de la Generalitat consideren que s'ha d'intentar convèncer els emprenedors a fer projectes més grans. Hem de fer també un cert canvi cultural en el sentit de que els projectes empresarials
han de ser una mica més forts i han de ser una mica més grans. I també són més sòlids quan aconsegueixes posar en marxa un projecte una mica més gran i són menys precaris, no? Llavors aquí també hem de treballar i hem d'ajudar la gent a tenir les eines suficients per crear projectes una mica més grans, no? La taxa d'emprenedoria catalana està al voltant del 7,5%, una de les més altes de l'estat espanyol i també d'Europa. No obstant, quan es demana a aquests nous empresaris com veuen la seva empresa en 5 anys i quant treball generaran, les taxes es redueixen considerablement. Una de les empreses creades en aquest temps és Serveis d'Assistència Vallesana, situada a Mollet. 2 germans, la seva mare i l'assessorament de l'empresa municipal per la formació ocupacional, l'ENFO, l'han fet possible. El negoci es dedica a contractar personal per fer serveis de la llar, cura de la gent gran i persones dependents. La idea va sorgir de la pròpia experiència familiar. Yo llevo 26 años enferma con una esclerodermia sistemática y desde el primer momento es una enfermedad degenerativa. El médico cuando me surgió la enfermedad, me dijo que era una enfermedad de que necesitaría el servicio de una tercera persona para mis necesidades. La Maria Jesús ha vist com no tots els cuidadors estaven preparats. Per això va voler muntar la seva pròpia empresa, que donés un servei de qualitat a les persones dependents, malgrat el context de crisi. Son tiempos duros, la verdad que la crisis sí que afecta muchísimo, pero creo que cuando una persona necesita una necesidad básica como es que te hagan las cosas, que no puedes hacerlas, ese servicio es que lo necesitas. Entonces, a eso no hay crisis, no hay crisis. Ho ha fet amb els seus 2 fills, en Gerard i en Francisco. Els 2 treballaven en sectors diferents, però amb necessitats similars. Per exemple, en Francisco, que es dedica als recursos humans, abans treballava a la restauració, fent equips de treball. El projecte ha comptat amb el suport d'Enfo. El apoyo que nos ha dado Enfo ha sido muy grande, ¿sabes? Sobre todo si Enfo no hubiera estado ahí detrás, pues ya te digo, no creo que hubiéramos hecho tampoco pues, este proyecto. Sobretot a l'hora de fer el pla d'empresa per aconseguir un certificat de viabilitat amb el que anar a demanar un crèdit. Tienes que tener un plan contable de los 3 próximos años que vas a tener. Claro, si tú tienes la idea de un negocio, pero no tienes ninguna base administrativa o ninguna base contable, necesitas una ayuda de un profesional. Ara s'ubiquen al garatge de Maria Jesús, però fan un bon balanç dels primers mesos. Los primeros meses han sido muy duros porque te tienes que dar a conocer, hay mucha competencia a nivel de empresas, pero desde luego las garantías que nosotros damos son únicas. Tenemos llamadas diarias, mínimo 10 cada día, y claro, esto para una empresa que es nueva, hay gente que te llama para informarte, etcétera, es muy importante, ¿no? De fet, estan nominats als premis a les millors iniciatives empresarials de la Diputació de Barcelona.